El tir a l'arc. El tir a l'arc no és per jugar, però el tir a l'arc és interessant. Si no et vols fer mal, amb cura has d'anar. Si vols guanyar, amb pràctica ho aconseguiràs. No importa si guanyes o perds, la propera vegada ho faràs bé. Boxa. El boxa és un esport perillós i amb cura has d'anar, si no et vols fracturar. Es juga amb guants i molts salts has de donar. Quan practiques aquest esport has d'estar ben fort, si no et pots fer mal i perdre algun queixant. El bàsquet pots competir, el més important és gaudir. Si l'esperança has perdut, no et donis per perdut. Quan la pilota vols que vot, després voldràs encesteiar. Quan canastes vas a celebrar i si el premi vols guanyar. El bàsquet és un esport que juga molta gent, tot i que a vegades pensa que no passa res. El bàsquet és divertit, però jugues amb equip. D'aquesta manera disfrutaràs i un premi guanyaràs. El fútbol. La mare em va donar la vida i el futbol les ganes de viure. És l'esport més gran que ha pogut inventar. Es juga en un camp de cement i molt gran. Fins i tot en el carrer agrada molt a la gent. Futbol. Xuta si vols guanyar, perquè si xutes marcaràs. El futbol és divertit si jugues amb amics. Així, si una bona estona vols passar, al futbol has de jugar. La hípica és molt divertida. Si la fas en família, això sí, ves amb cura, perquè si no pots fer una fractura. M'agrada el risc quan vaig amb amics, però no vull fer-me mal muntant a cavall. El futbol és jugar per d'on ves guanyar. Pots perdre un partit, però ànimes de tenir. Si fas una competició, la jugues amb passió. El futbol és el meu món i ho recomano a tothom. El futbol és un esport molt divertit, també quan fas un partit. Si vols marcar, ho has de practicar. Si vols guanyar un partit, ho has de fer en equip. Si vols ser un bon jugador, et portaràs una bona vida. El patinatge. Amb els patins a la pista has de gaudir. Amb esforç s'aconsegueix tot. Amb patins pots fer moltes acrobàcies i també molta gràcia. Patinant pots caure, però com a la vida és important aixecar-se. L'esport. El primer de tot és l'esport, perquè té molts jugadors. Si vaig a fer esport, seré tot un campió. En qualsevol esport, el més important és gaudir, però si perds, no t'has d'empenedir. Futsal. El partit el va jugar ahir i amb els meus amics vaig competir. El futsal es juga calent i ho veu molta gent. A més, jo surto per televisió i això em fa molta il·lusió. El futsal, com el futbol, mola molt marcant un gol. Atletisme. La gent es pensa, faig atletisme només per divertir-me, però és un esport molt complet que agrada molt a la gent. Si una bona estona vols passar, atletisme has de practicar. Faràs molts amics sempre quan estiguis en un equip. El handball és la meva passió i per això ho practico molt. Es juga en un gran camp i 6 jugadors estan. Quan un gol marquen, ben contents ens posem. D'aquesta manera juguem i ben contents ens posem. Natació. La natació és la meva passió. M'agrada moltíssim i vull que sigui el meu ofici. Es necessita molt entrenament i per això has d'estar preparat mentalment. Has de posar molt esforç per poder aconseguir-ho tot. L'esport. Hi ha jocs amb pilotes, altres amb aros i cordes. Amb tots dos pots competir, però l'important és gaudir. A vegades pots caure, però l'important és aixecar-se. Podràs reaccionar i llavors t'hauràs de cuidar. Per tant, practica un esport per tenir una vida millor.